veu ningú. Hola? Em dit que vingués aquí, però em sembla que estic sola. Bon dia? Ara! Quants nens i nenes! Jo em dic Míriam i he vingut aquí perquè avui m'han trucat i m'han dit a l'auditori de les Corvets has de buscar una motxilla, però no la trobo. Si em podeu ajudar a trobar-la, sisplau, vaig a buscar. És aquesta! Anem a veure què hi ha. M'han dit que hi ha moltes sorpreses. Oh, que bonic! Això és un pareo. És una tela africana i m'agrada molt. Quan jo era petita vaig fer classes de dansa africana i de cançons i en tenia un que s'assemblava molt. És bonic, eh? Té molts colors. Què més hi ha per aquí? Un vessant. Això servirà per poder descansar una estona quan me'n vagi de l'excursió. Què més tenim per aquí? Què és això? Això sembla un tros de canya de bambú? N'hi ha un altre! Ja sé què és, ja me'n recordo. Això es diu gileu. Com es diu? Fa sons. Provem a veure si tenim el ritme del gileu. Molt bé! Després m'ajudareu, si el necessito. Què més tenim per aquí? Que bonic! És un collaret! Aquest collaret està fet de petxines. I aquestes petxines són de l'Àfrica. I es diuen coris. Com es diuen? Els coris, fa molts anys, eren les antigues monedes. No tenien euros ni cèfars i tenien petxines. Me'l vaig a posar, a veure com em queda. A veure... Els coris... Què més tinc per aquí? Mireu que he trobat una carta! És un missatge! És per tots nosaltres. Diu, aquesta és una motxilla viatgera. Avui viatjarem amb tots els infants que hi ha a l'auditori de l'Escola Venç i anirem a descobrir els instruments i les danses tradicionals de l'Àfrica mandinka. Mandinka, ja me'n recordo d'algunes cosetes mandinka. Quan arribis, has de preguntar pel vostre guia, que es diu Pati. Com es diu? Pati! Que no m'oblidi, Si m'oblido me'n recordareu? Que comenci l'aventura! Agafaré la motxilla i me n'aniré. Estic molt cansada després d'aquest viatge. La Míriam, la viatgera de l'Àfrica mandinka, ha arribat a casa abans i mentre espera el seu guia s'ha posat a descansar sota un arbre.
ensenya a descobrir tots els instruments i les danses tradicionals. Ah, sí? Però que molt bé, al pati. Jo estava al pati. És el pati? Sí. Vine, t'ensenyarà una cançó. Jebe Folalu, Bili Nani Wolela, Edonkelalu, Bili Nani Wolela, Jebe Folalu, Bili Nani Wolela, Edonkelalu, Bili Nani Wolela. Com es diu aquest instrument? Balafon. Balafon? Com es diu? Com es diu? Gràcies. Que xulo, que els hi puc ensenyar? Sí. Aquest instrument està fet de làmines de fusta i la caixa de ressonància d'aquestes làmines, mireu què és. Això són carabasses. Són carbasses que fan de caixa de ressonància de les tecles del balafon. Som-hi! Una més! Som-hi! Molt bé! Què s'ha trobat aquí? Que tenen més instruments! Aquests instruments es diuen xaiqueres. Són els més petits. Tenen llavors a dintre i estan forrats amb corda i carreus. Aquest instrument es diu goni. Està fet amb corda de nylon, un màstil de fusta i una carabassa que fa la caixa de ressonància. Es diu Goni. Com es diu? Com es diu? Vol dir com? Aquest instrument es diu guaní. Està fet amb corda de metall, uns màstils de bambú i una carabassa que fa la caixa de ressonància. Aquest instrument es diu gongomà.
a sopra. Aquest instrument és el bolom, que té 4 cordes fetes de mitja vaca, un màstil de fusta i una carabassa que fa de caixa. Ara toca amb junts? Vinga, toquem tots junts! Continua. I ben aviat coneixerem un altre instrument. Fica cada mano. Aquest instrument es diu cama i és un instrument que parla. Hola, Hola. ets un instrument que parla? Sí. A veure, digues Míriam. Aquest instrument és un tronc de fusta foradat que fa diferents sons. Antigament era el telèfon per comunicar-se entre els pobles.
Hola. Tot bé? Tot bé? Ara la festa, no? Vale,